Benvinguts a la Festa de la Ciència UB, que és la 9ª edició. Mireu quanta gent hi ha aquí amb aquesta samarreta. Tots els que esteu veient són investigadors de la Universitat de Barcelona, perquè la Universitat de Barcelona és bastant més que aquestes 4 parets maques i totes les facultats. Suposo que la societat de vegades pensa que els investigadors només estem fent coses als nostres despatxos, als nostres oficis, als nostres laboratoris, sense realment implicar-nos amb la societat. I això no és així. I aquí us ho demostrem. Tenim 68 tallers que impliquen a més de 400 investigadors durant 2 matins, el divendres i el dissabte, en el qual ens oferim a tota la societat. Hem buscat actuacions, hem buscat experiments, hem buscat activitats que realment reflecteixin allò que estem fent al laboratori per traslladar-ho a vosaltres, perquè el coneixement no només es genera a la universitat, sinó que es transmet. Nosaltres sempre hem volgut participar per diversos motius. En primer lloc, per acostar la ciència als escolars, als futurs universitaris i també a la societat. I per una altra banda, trencar una llança en favor de la ciència en les carreres humanístiques. Quan venen aquí associen tot ciència amb carreres científiques tradicionals i molt pocs pensen que les carreres humanístiques també són científiques i, per tant, nosaltres com a arqueòlegs trenquem una llança a favor d'això i, a més, encoratgem que la resta de carreres humanístiques participin cada vegada més en la Festa de la Ciència. Som de l'Escola La Pah, una escola de màxima complexitat. Els nens i les nenes han volgut venir un any més a la Festa de la Ciència. Aquesta experiència els aporta ments curioses, ganes d'aprendre ciències, els acosta al món científic que sembla tan llunyà però és proper, es fan preguntes i això es trasllada a la vida diària. Ara els nens de la nostra escola es fan preguntes i busquen el perquè de les coses. Jo crec que això és super important.